Hola, xiquets i xiquetes, com esteu? Espero que estigueu superbé ahí en casa, aguantant com uns campions, que és el que sou, uns campions i unes campiones. Bé, aquest vídeo és per explicar-vos en què va consistir el treball d'esta setmana en Ciències Naturals. Anem a fer un lapbook recordatori de tot el que hem vist durant els últims dies a Ciències Naturals dels animals vertebrats i invertebrats. Què és el primer que faré? Agafaré la meva llibreta i faré un títol superxulo que posi els animals. I després me faré un sobre en el qual dins inclouré les targetes dels animals vertebrats i un altre sobre en el qual inclouré les targetes dels animals invertebrats. Després ficaré un recordatori de què són i quines són les característiques generals de tots els animals. Per altra banda, després el que faré serà un dibuix en el qual inclogam aire, terra i mar. Ja vos explicaré ara després d'això com fer-ho, i unes targetetes xicotetes en les quals posaré tots els noms dels animals per saber on he de col·locar cadascuna d'elles. Però com ho hem de fer? Ara en el següent vídeo vos ho vaig explicar a tots. El que sí vos he de dir és que aquest va ser el treball avaluable d'aquest tema. Sabeu que és impossible fer exàmens per la situació en la qual ens trobem. Per això necessitaré que tots i totes me feu arribar d'alguna manera el vostre treball, mitjançant fotos o com siga, val? Sabeu tots quin és el meu correu electrònic i ahí me podeu enviar el que vulgueu, enllaçant-ho, adjuntant-ho, el que siga. Pues passa el vídeo i així no sabeu com aneu a fer este treball. Vinga, besets. Adeu. Podeu agarrar un sobre, si teniu per casa, de colorins, però si no en teniu no hi ha cap problema. No n'hi ha que eixir, n'hi ha que agarrar tot el que tinguem per casa. Jo, per exemple, tenia este full de color, pues el doble, més o menys així, perquè després me capiguen dins totes les targetes i el gire del revés. Faig així una pestanya i agarro un poc de celo i poso així el celo, i així l'altra pestanya faig exactament el mateix. Ja tindré preparat així el meu sobre que podré tancar, i on després posaré així damunt vertebrats, i un altre sobre d'un altre color que tinga, jo ja triaré, ficaré invertebrats. Com hem vist, hem escrit en el sobre que havíem fet vertebrats. Una volta ja fem el sobre, farem l'altre també igual, que posa invertebrats, però això ho deixarem per a més tard. Ara he agarrat una cartolina que jo tenia per casa, si no teniu en fulls també pot valdre, i el que he fet ha sigut dividir-la per la meitat. I ara estic dividint-la en 3 espais. Cada un dels espais agafo una regla i tinc la regla que me posa 10, 20 i 30. Després xunte per a que siguin el més exactes possible. Agafaré les tisores i retallaré per a fer les targetes que després ens serviran per a colar-lo dins dels nostres sobres. Com vegeu, hem retallat les cartolines en quadraets i ara jo en aquesta plantilla, que a mi m'agrada molt com és la lletra, anem a escriure els noms dels vertebrats i dels invertebrats en cada una de les plantilles que tenim, en cada una de les targetetes. Aleshores, ara jo vaig escriure, per exemple, uns invertebrats com són els cucs. Cucs. Una volta ja escrit, el que faré serà arreglar-ho com a mi m'agrada i ficar-li els colors que crec que quedaran bé en la targeteta. Com vegeu, ja hem escrit tots els noms dels vertebrats i els invertebrats en totes les targetetes. Els hem decorat conforme m'ha paregut que era més xulo. I ara què hem de fer? Doncs ara vaig a dibuixar el que són els animals. Podem fer, per exemple, un equinoderm. En aquest cas tenim així una estrela, com les que parlarem l'altre dia de Bob Esponja i Patricio. I a partir d'ahí anirem dibuixant més animals, més animals, més animals, fins a tindre-los tots dibuixats. Bueno, com haveu vist, ja els tenim tots pintats i dibuixats. Millor que uns millor i altres pitjor, però bueno. I així anem a començar a retallar, com per exemple anem a retallar ara d'un en un, i després anem a començar a pegar-los ja on toquen cada un.
Per exemple, així, la medusa, això que és una medusa, anem a agafar el cartó que tenim de les meduses. Llavors he dit adés que jo sí que tenia cartolina, si no teniu cartolina ho podeu fer directament en fulls i ho apegarem. Entonces sabem que les meduses són estes i així farem en totes les targetes que ja tenim preparades així i després vos mostre com continuar. Vale, una volta tinguem ja totes les targetes fetes amb el dibuix i també amb el nom escrit de cada un dels grups dels animals vertebrats i invertebrats, comencem amb les característiques. Pues buscarem les característiques de cadascun d'ells. Per exemple, els cucs, ficarem característiques i posarem cos, tou i allargat, per exemple, i també posarem no tenen potes. I com poden ser els cucs? Pues poden ser aquàtics o terrestres. I així amb la resta de les targetes. Jo, per exemple, així ho marcaré amb este color daurat que tinc i una característica, dos característiques, tres característiques. Pues una volta ja tinc, ja faré la divisió entre vertebrats i invertebrats. Esponges, aus, amfibis, mamífers, reptils, peixos, meduses, equinoderms i mol·luscos. Com vegeu, tinc totes les característiques escrites per la part de darrere. Pues tots els invertebrats es posaran la targeta d'invertebrats i tots els vertebrats es posaran la targeta dels vertebrats. I agarraré la fulla que he escrit al principi i pegaré en celo o en pegamento o com vulgueu cada una de les targetes, però vosaltres en lloc del full el que aneu a fer és en la vostra llibreta. Jo així tinc celo i per a que no se me marque i per a que no se me veja el faré així, el posaré així i el posaré així i ja ho apegaré. I a partir d'ahí, ara dins d'un rato, vos diré quin és el resultat final. I aquest és el resultat final. Veureu els animals. Tenim la nostra carpeteta dels vertebrats, on dins he clavat tots els que he fet, els amfibis en les característiques, les aus, els peixos, els reptils i els mamífers, en una foto de cadascun d'ells. Bueno, una foto no, un dibuix. I els invertebrats que he fet exactament el mateix. Els mol·luscs, els equinoderms, les meduses, esponges, cucs i els artròpodes. I ho posaré així dins, darrere les característiques. Finalment, així baix, vos fiqueu un recordeu que és important que tots els animals, o quasi tots, es poden veure. Són tots heteròtrofs, la majoria es desplacen, ja sabeu que ve nadant, caminant o volant, i tots posseeixen òrgans de sentits. I això, que seria el que heu de fer avaluable per a aquesta setmana, se li va afegir un dibuix en el qual anem a posar cada un dels animals o cadascunes de les espècies animals on estan, o bé en el cel, o bé en l'aigua, o bé en la terra. Ara ho veureu. Bueno, doncs una volta tenim acabat ja el dibuix, tenim el cel, tenim la terra i tenim la mar. Això és la desembocadura, doneu-vos compte que no és riu i mar, val? Per les dues coses. Aleshores, jo he fet així, amb cada una dels tipus de peix, d'animals, tant vertebrats com invertebrats, uns paperets, i vaig a posar cadascun on viuen. On viuen els peixos? En la mar. Rèptils poden ser de terra i també poden ser de mar. Els artròpodes poden ser de terra, de mar i d'aires. Mol·luscs de terra i de mar. Una altra volta artròpodes, el posa dels insectes que volen. Les esponges, els cucs n'hi ha terrestres i marins, les meduses són marines, mamífers també són mamífers són terrestres i marins, els amfibis són generalment marins, els equinoderms són marins, artròpodes ja en tenim així un altre, i mos falta l'últim, el de l'aigua, mamífers marins, els rèptils marins, a veure, els mol·luscos de terra, els cucs de terra i les aus, que són les que volen. Si se doneu compte, la major part que tenim de tipus d'animals viuen a on? En la mar, i així és una manera molt fàcil de veure's. A on menys viuen? En
l'aire, tenim les aus i els artròpodes. I en la terra tenim els mamífers, els cucs, artròpodes, rèptils i mol·luscs, però sobretot en el mar. I en això finalitzaríem el que és el treball d'aquest tema de ciències naturals. Finalitzaríem el treball de ciències naturals i això seria el que fos avaluable d'aquest tema. Vull veure els vostres treballs prompte.